L'Albert Collell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història i el Jan Pallissa a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els Ulls de Clio. Albert, Pau, Clio. Hola, bon dia. Sabíeu que la història modela i canvia el llenguatge? És una frase molt profunda que no goso Ho sabíeu? No ho Que sabia. les gestes de... Albert, Pau, què? Estava mirant si canviava o no. No Com canvia, les meses de Twitter i Instagram, no? És que les gestes de certes civilitzacions o de certs personatges històrics han canviat el llenguatge. Si jo us dic, ets un fenici, què us estic volent dir? Usurero. No, un negociador. Un fenici. Exacte, és No ho sé, molt però bon negociant. Ho trobo un Negociador. insult. Tu recordes... Sí, és que m'has dit amb aquest to. Ets un fenici. Tu recordes com era jo al Gran Basar d'Istanbul? És un fenici. Jo allà era un fenici, perquè era una civilització, els fenicis, del Pròxim Orient, amb grans habilitats O negociadores. un vàndal, perquè estàs a punt de resar amb tot el gran basar, Bueno, no tinc clar si m'han estafat ells a mi o jo a ells. Doncs avui us explicaré l'origen de dues paraules, de les Vinga. quals segur que sabeu el significat, però potser no perquè tenen aquest significat. Ha de sonar aquesta cançó en tots... Va sonar en el programa passat. Jo no sabia que el portaries tu. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Què vol dir ser un bon anfitrió? La paraula és anfitrió. Estem al gran dictat. Anfitrió. 8 lletres. No ho sé, no les he comptades. Què vol dir ser un bon anfitrió, companys? Bueno. És Bueno, algú que està predisposat a convidar la gent i que aquesta gent que convida estigui ben acollida i com si fossin un mes a la Correcte. família. exacte. Seria això, Seria això. I que els hi donen molt bon menjar. I molt bon veure. Sí. Doncs la paraula anfitrió ve d'una història amb molts salseig, Sí? i és que anfitrió era un rei grec, Sí. que en tornar a casa després de lluitar una guerra durant molt temps, va molestar-se perquè la seva dona no el va rebre com ell volia. Ai. No el va rebre al llit, segurament, com ell volia, estem parlant. És a dir, no li va donar el sexe que ell esperava. I és que ella ja havia celebrat la nit anterior el seu retorn. I us preguntareu, amb qui? Amb Zeus, transformat, fent-se passar per anfitrió. Oi. Clar, quan anfitrió es va assabentar que la seva esposa se n'havia anat al llit amb algú altre, Ai, me catxis Zeus, Què? que eres trapella. clar, va voler matar-la. Va dir, escolta'm... Amb ella, eh? Sí, esclar. Clar. Clar. Bueno, mira, això, cadascú Sí, s'ho pren perquè com pot. matar Zeus, posa-t'hi. No, Agafa-t'hi sí, fort. No, perquè ell no sabia que era Zeus, de moment. Ell sabia que la dona s'havia lluitat amb algú altre. Vale. Diu, hòstia, el dia abans que vinc jo, tota la pesca, llavors no em rep com vull, la mataré. Però llavors Zeus va dir, escolta'm, va trucar a la porta, metafòricament, diu, hola, sóc Zeus. Oh, carai. Escolta'm, que ahir vaig tenir sexe amb la teva senyora disfressat de tu. I anfitrió, Estic ensenyant una Grècia, aprofitarem. i anfitrió li va respondre, perdona, Zeus, haver-ho dit abans. Vine a gaudir de la meva hospitalitat i de la meva esposa quan vulguis. Està bé, això? Oh, carai. I llavors li va posar aquesta música? No, aquesta música és per la història de després. Ah, Ara, això de ser bon anfitrió té una història una mica més túrbia, eh? Ai. I si llegiu el diari, va, la següent paraula. L'exèrcit ucraïnès ha aconseguit una victòria pírrica. Pírrica. Ui. sí. Espaterrant. No, és Ui, a dir, que, sí? que guanyes, però que tu també, vull dir, guanyes però com si no haguessis guanyat, perquè has patit molt. Espaterrant. Correcte. Espaterrant pot voler dir això, també, No, si tu vols. espaterrant no, No. Pau. Sí, tu vols, Poder no. pot dir Poder espaterrant. hem de Si tu tornar a curs de primària, eh? Espaterrant. Us ho explico i a veure si et queda una mica més clar el Vale, significat. Val? vale. Pirros era un militar que va arribar a ser rei de l'Epir, També era grec. una regió de l'actual Grècia. Exacte. Tot es remunta a l'antiga Grècia. De fet, es diu que era descendent d'Aquiles i tot. Estem parlant més o menys carai. del segle IV. Pirros somiava en crear un gran imperi mediterrani comparable al d'Alexandre Magne. Pirros va entrar en combat en dues ocasions contra els romans, que van ser els qui li van posar més traves per aconseguir aquest imperi. I ho va fer amb totes les forces. Elefants, molts soldats, ell mateix, vull dir, tot el que va trobar per casa s'ho van portar cap als romans. Me l'imagino com molt carregat Allà, d'objectes. dues saques de cafè, tot el que va trobar cap allà. amb els romans. I els combats eren molt igualats entre Pirros i els romans. Però després de molt lluitar... Els llençava el cafè, els llençava Clar, tot. la torradora, tot el que tenia per casa. Pirros va acabar aconseguint la victòria. Ara bé, per guanyar els romans, va perdre milers de soldats del seu bàndol i després de guanyar la segona batalla es comenta que va dir una altra victòria com aquesta i estem perduts. I d'aquí ve la victòria pírrica, una victòria que et costa molt. Clar, si guanyes, doncs se'n mor tothom amb qui ho celebres. Clar, és força trist. I des de llavors els Reis Mags porten or, incens i pirros. Aquesta ja és de targeta vermella, Fuera, No te'n permetem cap més en aquest episodi. Va, breument. Imagineu-vos que fem història
cosa que és estrany, i d'aquí uns anys fer un Clio es converteix en una expressió gràcies a nosaltres. Què creieu que podria voler dir fer un Clio? Tu, Pau, tens... Arribar tard als puestos. Jo anava a dir, fer les coses a última hora, però que siguin molt resultones. Vale, em sembla bé. Tu, Albert, en tenies una. Fer les coses amb bona fe, per ofendre i que et vulguin matar. Em sembla molt bé. A veure quin impere. Escolta'm, Què? necessito un personatge No, ja hi tornem a ser, no, No, home, pot no. ser. i un d'això random, un fet quotidià. Jo vaig... Ara dic jo, tu digues el fet quotidià i jo dic el personatge, D'acord. així ho girem una mica. Vale. Jo dic Guifré el Pilós. Pot ser o no? Bueno, és la història no. de Guifré el Pilós, el que us porto. No t'ho juro que no ho sabia, Seria raro. Doncs et dic Felip II. Vinga. I l'acció quotidiana és patinar mentre surts d'una discoteca a les 5 del matí. Què et va passar fa poc, poder? No. No. Allà, la baixada de l'Esputnik encara ho sap. Doncs endavant amb el programa. Seguim amb la secció llarga. Baixem la música, ja... O tira'm la primera i així ja fem canvi de so. Sou de mirar-vos gaire els miralls? Déu-n'hi-do. Sí? Déu-n'hi-do. Ets d'aquelles persones que quan fas una videotrucada només et mires a tu? No, això no, això ho trobo lleig. Jo em miro bastant al mirall, Jo en moltes videotrucades reconec d'aquestes de WhatsApp que em ficava jo un gran i l'altra persona en Coi, petit. és que són presumits. No és broma. De fet, o us mireu pel carrer quan aneu per amb aparadors, o jo de vegades, allò que et mires de rull, saps? Vas caminant pel carrer i et mires de rull a l'aparador, ja si està tot a lloc. Tu, no l'aparador. Tu, Albert, mentre treballes a l'Ajuntament, No, dic, si et vaig mires pel carrer. amb tu mateix, Allà al Movistar, Aquest és el regidor que tenim, El vidre del Movistar està gastat de que el miris. Doncs ens remuntem... Per què us parlo de miralls reflex? Bona pregunta. Segle XVII. Els miralls van generar una guerra. Sí, o home. quasi bé una guerra. Bueno, d'una guerra a quasi ve una guerra... Tu em vas portar a la guerra del whisky, maco, un dia. També és veritat. Van generar una guerra que seria una de les primeres on hi hauria espionatge industrial entre França i Venècia. Bueno, fos interessant. Espionatge industrial, més o menys s'intuïu per on va. L'espionatge industrial consisteix en infiltrar treballadors o algú en una altra empresa per aconseguir el secret o la patent o això i poder-ho portar al teu país. Doncs què va passar en aquell moment? Que no trobaves el Ara, fons de passar en aquella època. Pues, sort que les hem numerat avui, resulta que Lluís XIV mana construir El rei Sol. Versalles. Versalles, suposo conegut per tothom. Mira, els miralls aquells de Versalles... Allà sí que n'hi ha de miralls. Parlarem de... Aquells miralls de Versalles, No hi estan em sap mai. greu, tu que els canviïn. Per què? Que estan bruts. Estan molt gastadots. Doncs vés aquí Gairebé dalt no al t'hi veu. Tibidabo. Perquè s'hi ha mirat molta gent. Clar, Aquí dalt al Tibidabo et fan posar guants per entrar allà als miralls. És molt Què divertida, la sala dels miralls del Tibidabo. fots uns cops de cap si no vigiles. Això sí. Bueno, si vas molt decidit, malament. Doncs això, es construeix Versalles, el seu palau de luxe, i a Europa en aquell moment estaven de moda els miralls. Era un producte tan car i tan de luxe que fins i tot s'emmarcava com si fos un quadre de pintor. És a dir, el marc del mirall És a dir- no era per quedar bé, sinó per És a donar-li dir, valor. podia arribar a valdre el mateix comprar-te un Rubens o un quadre ben parit que un mirall. Per això també s'emmarcaven els miralls, no tant per una cosa de protecció, sinó també de prestigi. Molt bé. Vull dir, no era un simple marc, sinó un marc d'aquests decorats, una bona miniatura. Llavors, Lluís XIV volia que li compressin els millors, i no els millors miralls, no parava de comprar, i el ministre d'Hisenda, sempre apareix el senyor dels números, el senyor Colbert, que fa... Colbert? Colbert. Sí, no t'ho has Senyor inventat, Colbert això? és el senyor dels números? És el senyor dels números. Vale, endavant amb el senyor Colbert, El doncs. senyor Colbert diu, molt bé, però és que arribem fins on arribem. Clar. És el rei Sol, però calmis també, En aquest moment és a Venècia on hi ha els millors miralls, tenen el monopoli dels miralls, podríem dir. Es portaven fabricant des del segle XII amb vidres provenents de l'illa de Murano. Es veu que era com el mirall més de luxe que hi podia Això de haver. l'illa de Murano jo no ho tinc situat, Si t'ho demano, A veure, posa-nos aquí el a veure el mapa. mapa que tenim, el mapa L'illa de mundial. que ens Murano, anirà bé, això. aquí, entre Venècia i Península Itàlica. I ara perquè ho vegi el públic, allà en aquella càmera. Crec que ja s'ha diuen. mogut el És boli, a dir, però bueno. el mar del Tirreu una mica? Sí, l'Adriàtic. No, l'Adriàtic. Jo crec que és l'Adriàtic. Sí, l'Adriàtic, els Balcans, no? Sí. Recuperem, doncs, miralls de Venècia i, doncs, clar, Colbert no es podia permetre tota aquesta despesa. I se li va córrer una idea. I així si us fabriquem a França. Clar, molt bé, però clar, no tens la recepta dels miralls. Què passa? Com farem, els miralls? Si no en tinc ni puta idea, perquè el secret més ben guardat està a Venècia. idea! El El regidor ha dit puta idea! Ui, ara sí.
Ara sí. Doncs ens haurem, o si el secret està a Venècia, doncs haurem de fer d'alguna manera que aquest secret vingui aquí. Clar. Llavors, traslladem-nos a Venècia. O que Vivi ball aquell dia, feien verbena. Sí, hauria de ser un dia d'aquest de màscares i tal. Feien verbena a Venècia. Colbert què va fer? Va fer que els millors mestres... No me'l puc agafar en sèrio amb aquest home. El Colbert va agafar els millors mestres de vidre de Venècia i els va voler portar a França. A Venècia el secret estava guardat pel Consell dels 10. És a dir, hi havia 10 d'aquests mestres que tenien el secret ben guardat. Era la recepta de la Coca-Cola, de la 24ena dels miralls de Venècia. Ai, I existia des del segle XII. Tu que has tombat la matrícula d'Andorra. Bueno, El contrabando. Doncs, què passa? 1666 comença aquesta mica com de guerra perquè el nostre ministre va fer que l'ambaixador francès a Venècia convencés els mestres vidriers per portar-los a França. Val. Com ho va fer? Pues a través de prometre'ls un gran sou, ascens social, millores Com quan van econòmiques. fitxar el Neymar del Barça. Sí. Llavors, va fer que arribessin a París, però clar, havia de fer-ho d'una manera que es dissimulés. I ho va fer amb un vaixell superhumil, un vaixell així de pescadors, perquè no es notés que s'estaven portant els millors mestres. Llavors, els primers miralls francesos eren una mica depriments, ja que només feien 25 centímetres d'alt. Però era un retrovisor, això? I clar, això no dona per fer el gran saló dels miralls de Versalles. No. Que, a més, un cop arribant a París, què va passar? Que allà a París també hi havia un ambaixador venecià. I se'n va assabentar, clar. I se'n va assabentar de la fugida dels mestres. I es va posar de molt mala llet, evidentment. I els hi va dir a França, o em torneu els mestres o et cagaràs. Ui. Amenaça. Venjança vienesa. Llavors, primer ho va intentar per les bones. És a dir, torneu, que us pujarem el sou. També els va començar a dir que teniu les vostres famílies a Venècia. És a dir, jugant amb la part econòmica i sentimental a bones. Després van seguir pel mateix, però a males. La diplomàcia va fallar. Primer era torneu, que la vostra família us troba a faltar, i després, torneu, O que la vostra família està sola. ja, hi havia com un canvi de to en la parla, fins i tot. Sí. Llavors, què va fer Colbert? Va dir, vale, estan amenaçant les famílies. Doncs ens emportarem les famílies a França, també. van portar tot el poble. Vinga, marxem tots. Llavors, vinga, Cap a Èxode. França. agafen i cap Tots a agafats amb una França. baguet, La Iglesia també, tots cap allà. tots cap allà. Venècia ja comença a estar una mica farta de tot plegat. Home, Normal. I què va fer? Va dir, oita, doncs si tenim aquests mestres venecians fent vidres a França, doncs potser que ens encarreguem un per... No, Potser que ens encarreguem un per demostrar qui mana aquí. com una alerta. I, en efecte, van enverinar a Antonio de la Ribetta. hosti, pobre Antonio. L'Antonio de la Ribetta, que era el mestre amb més experiència, més prestigi i més famós de tots. L'enverinen. Però ho van fer tan bé, i el senyor ja era tan gran, que va passar per una mort natural. Clar, van enverinar, però no hi va haver ni agonia, ni patiment, sinó va passar. Clar, no va servir com a amenaça. Merda, per tant, què haurem de fer? Oh, Volar-ne un altre. No haurem d'enverinar un altre vinga, perquè va, pateixi. som-hi. I n'enverina un segon, que sí que al cap de molts pocs dies, que aquest sí que pateix moltíssim, i aquí ja sí quan tothom es fiqui alerta, i ja tothom està, ai, qui serà el tercer? Hosti, noi. Llavors, Ja el Carles Porta està fregant les mans. estava fregant les mans per posar llum a la foscor i als miralls. Doncs la resta dels capolits es van cagar, així de clar, i van negociar amb Venècia perquè els hi permetés un retorn sense cap mena de càstig, i els venecians van tornar. França va firmar un acord amb Venècia conforme seguiria comprant els miralls de Venècia, però aquest acord es va trencar al cap de 5 anys perquè la fàbrica que havien instal·lat a París va poder continuar tot i que no hi hagués els mestres venecians, i al cap de 5 anys ja havien aconseguit fer miralls d'una qualitat similar a la de Venècia. I per això ja, el 1679, uns 15 anys després de tot aquest afer, Lluís XIV ja és quan pot construir la sala dels miralls pròpiament francesos, tot i que, evidentment, seguien sense ser molt grans. Havien deixat de ser de 25 centímetres, eren més grans, però feien 90. Per això la sala dels miralls no deixen de ser molts miralls units entre si. Anava a dir, són més grans, un de gran 90. mirall. Fora maco que hi hagués un sol mirall. Què vols dir? Que tots Molt fos gran. un únic El, mirall. Un únic el mirall. mirall més gran del món. Com deu ser el mirall més gran del món? És una pregunta que m'acaba de venir, que no sé, Molt i que gran. espero que deixeu en els comentaris si algú ho busca. Aquí sota trobareu Que un seria? link
Seria divertit. Si voleu fer una donació, el comprarem. El mirall més gran del món. Jo ho posarem aquí perquè jo em pugui anar mirant, perquè em queda que sóc jo el que més es mire. Tot el teu recorregut des de casa fins a l'Ajuntament, tot mirall. Tot que faré maco. Nova normativa de l'Ajuntament de Solsona. Sí, caram, Se quina fa saber casualitat. que la pedra ha deixat pas al mirall. I fins aquí a la Guerra dels Miralls, que no va acabar de ser ben bé una guerra, però que va estar a punt de desencadenar en una mica de conflicte diplomàtic, si més no, entre aquestes dues Ben potències. interessant, eh? Que Molt el rei bé. Sol no se'n sortís amb la seva. No se'n sortís es va quedar sol. sol. Lliçó d'humilitat. Posem-se patriòtics perquè ja ha sigut molt França per avui. Oh, sí, I a mi, quan em França, deixeu fer aquesta ni secció del Espanya. final, em poso patriòtic. Em surt la barretina de dintre. No et costa gaire, aquí amb l'urna de l'1 d'octubre. Sí, em torno catalanet. Oita, Flabiol i tot. A veure, on anem avui? A Us veure. presento el Guifré. Hola, Guifré. El Guifré és un noi d'aquí de Solsona. De Solsona? Sí, és d'aquí de Solsona. De quin carrer? De quina casa? De Sant Josep de Calassans. Ah, molt bé. Sí, però no Però- sabia però dir així les de- esses. però d'aquí és fill? Bueno, és igual. Oh, carai, aquest Flabiol. Bueno, entrava al Ara poble. la cobla sencera, Sí. eh? En tot cas, el Guifré és un noi d'aquí a Solsona que li agrada molt de sortir. Ah, mira, com tots. I- O com molts. Molts Bastants. dissabtes va a la discoteca. Quina? El Beat o el Collins? No. De quin estil és? No sé. Oh, és important, això et va, defineix una va mica. al Collins. Cada setmana va al Collins. Va a l'Aixeta o al Castell? El Castell. Que va de bracet, Castell. que va de bracet amb el Jan, el Collins. Sí, cada van tots setmana. dos cada setmana. Diu que no, fuera. No, sí. Van cap allà i un dia, a dins del Collins, s'hi troba un senyor que era de fora. I pensa, hòstia, diu, m'aniré a fer amic, perquè el Guifré tenia aquesta habilitat. Sobretot de nit, parlava molt amb tothom, Ja. saps? L'àvia, tenia l'àvia. Sí, i van allà i va començar a xerrar, hòstia, com te dius? Diu, jo Felip, de cognom segon, Felip II. Felip II. Felip sí. II. I, hosti, què fas? No, diu, he vingut aquí perquè havia de firmar uns títols de ciutat. Clar. Està per aquí. I ara ho hem de celebrar. I ara ho hem de celebrar, que ja Solsona hi ha ciutat. Vale, però clar, Felip anava molt perjudicat, pobre Felip. I llavors hem saps? de fer bisbat. Va dir, hòstia, fem-ho tot. Fem-ho tot, va. Però això no va ser abans? Sí, Marc, el teu passat de Solsona Experience no està gaire fresc, Era per lligar-li el relat una mica. Ja. Bueno, Felip, pobret, no sabia gaire on passava. Saps? El típic a la nit que dius, Felip, cuidado. Que t'haurem d'acompanyar a No casa. trobarem la porta. Efectivament, t'haurem d'acompanyar a casa. I el Felip va pensar, no tinc ningú més aquí a Solsona, li demanaré al Guifré que m'acompanyi a casa. Tot això és un podcast d'història, recordem-ho, eh? Espera't. Sí, no estic entenent per on Espera. va, però... Van sortir el Guifré i el Felip, agafats de bracet, van sortir del Collins, i allà, baixant cap a la Ribera, que hi ha aquella baixada tan... Oh, Saps? sí. Que pot relliscar també allà, eh? Sí, pronunciada. Pues noi, no saps com, el Guifré va patinar, eren les 6 del No matí, fotis. sortien de la discoteca, el Guifré va patinar i va caure, Ai, i es va fotre un bon esborang, Ai. i anava sortint sang, i anava sortint De on li sortia la sang? sang. D'aquí. Del pit. Del pis. Sí, perquè va caure de cara a Sí, hi terra. havia una branca i es va esgarrinxar, saps? Ai, I llavors, No es verger. el Felip, diu, hòstia, l'he d'ajudar, però clar, una no borratxíssima. hi havia de cap ull, saps? Total, que el comença a agafar, l'agafa, pam, i li carda la mà aquí al pit. Ai, quin fàstic. Clar, li va quedar la mà plena de Tota sang. tacada. Sí. I llavors va veure que hi havia una senyal de trànsit allà, saps aquelles del triangle, que no hi ha res al mig? No, que Triangle, sí. sí, correcte. Alerta! Diu, ara m'he d'aixugar. I va fer així, clac, i va marcar 4 barres allà a la senyal de tràfic de baix a la Ribera, A la Ribera, allà eh? cal sota terra. I així va néixer la nació catalana, perquè va marcar la senyera a la senyal de baix a cal sota terra. No només va néixer la bandera, sinó la nació! La nació! Collons! La nació. I tot això allà al sortir del Collins? allà sortir, ja que us havien explicat que era un rei, que va sucar allà i va marcar amb un escut al comte de Barcelona. Allà Navès i no. sé què, no. Va ser borratxos. Que era d'aquí la comarca. per Sí, tant. era d'aquí de Solsona. Dient que Va, havia mort, que havia mort a Navès. Ah, que va acabar morint després No, d'aquesta caiguda sí, del però llavors Collins. va anar a casa i l'endemà no es va despertar, pobret. Hosti, tu. Ai, Sí. quin disgust, eh? Allà al carrer de Cal Josep de Calassans. A Cal Al Calassans. carrer o la travessia de Sant Josep de Calassans. Travessia de Calassans. Hosti, tu. I no és bonic, això? Nois, aquesta és la veritable història de Guifré el Pilós, no la que us havien explicat fins ara, no us ho cregueu pas. És aquesta la meva càmera, em diuen. No us ho cregueu. Jo No us ho vaig anar cregueu. fa poc a Saragossa
I respecte a això, ara estàs patint perquè m'allargaré, tranquil, No, tranquil, estic tranquil. patint perquè no s'ha d'anar a Saragossa. No? Ja anirem al següent episodi, doncs anirem a No, Saragossa. vés, no podem, no s'hi I ha d'anar. expliquen que l'origen de la bandera d'Aragó no és del comtat de Barcelona, de Guifré el Pilós, sinó d'un vassallatge al papa de Roma. Què et penses? I diu que això és un invent dels historiadors aragonesos que van doblegar el nacionalisme català. Doncs la veritable història de la bandera també és un invent dels historiadors. Si no, pregunteu als que hi havia al Collins aquell dia que ho van veure tots. Tanquem els ulls de Clio. ¿Por qué no te callas?